En definitiva, el que jo me vaig preguntar fa pocs anys és en quina situació estava Catalunya en aquest aspecte, què menjàvem i què produeix el sector agrari. En primer lloc vaig començar per aquí per saber si era necessari fer alguns canvis, alguna transició, o si ja estàvem bé i podíem estar contents. La primera cosa que vaig fer és, sobretot, amb dades d'estadístiques que estan publicades a la web del Departament d'Agricultura, veure quina era la dieta mitjana a Catalunya, la dieta que menja una persona de mitjana al llarg de tot l'any, però el que menja cada dia. Aquesta recerca me va portar a veure que l'alimentació era un desastre.